El Carnaval de l'Espluga de Francolí mantindrà totes les activitats, però enguany ho farà amb diversos canvis per poder-se adaptar a una important davallada de pressupost. La comissió de Carnaval comptarà amb la subvenció habitual de l'Ajuntament, que ascendeix a 5.000 euros, però haurà de dedicar gran part al lloguer de lavabos portàtils per complir la normativa, una condició que no es donava anys anteriors. A més, la Rua de les Mil Disfresses patirà petits canvis de ruta per ampliar el recorregut i evitar els taps d'edicions anteriors. Hi haurà alguns canvis petits, però la festa es tirarà endavant igual i segur que serà un carnaval molt lluït, però es notarà, per exemple, doncs que les comparses no premiades no tindran un pernil, que era un obsequi que se'ls donava, no? No s'han imprès els programes en format físic, per exemple, o no hi haurà un animador el dimarts, però sí que hi haurà música.